Al barri de Montbau hi ha la Casa dels Xuclis, que acull famílies de nens en tractament per càncer a Barcelona. És el cas d'aquesta família de Lleida. Si no tuviéramos esto, tendríamos que estar yendo y viniendo cada día de Lérida. Y la situación del COVID actual pues sería algo prácticamente imposible. Es muy complicado ir y venir cada día de Lérida, hacer una analítica, está bien, te vas. O vienes, haces el tratamiento y te tienes que ir. Para él sería muy duro. La casa és el recurs més conegut de l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, que també hi té la seu. Des de l'entitat expliquen que la crisi del coronavirus també està tenint afectació en els usuaris i per això han lluitat per mantenir el servei en tot moment. Confinar la Casa dels Xuclis, fer els nostres propis protocols i funcionant i estan oberts durant la pandèmia al 100%, replegant el nostre personal i donant una atenció psicoemocional brutal a tothom. Però la pandèmia està repercutint en l'economia de l'associació. Han hagut de suspendre les activitats cíviques i culturals que organitzen, amb les quals expliquen cobreixen bona part del pressupost anual. Per això demanen ajuda a les administracions. Hem tingut a prescindir de personal per intentar reduir tot aquest pressupost que estàvem movent. I sí, a les administracions els estem demanant un ajut extra per aquest any i veure com ho podem fer l'any que ve, el qual creiem que serà una situació molt pitjor que la que està seguint aquest any. Reclamen, principalment a l'Ajuntament de Barcelona, trobar mecanismes de finançament més enllà de les subvencions per assegurar la viabilitat de la iniciativa, ja no només per la Casa dels Xuclis, sinó també per altres serveis que ofereixen, com els relacionats amb el treball social o la gestió del voluntariat, que fan en col·laboració amb hospitals com el Vall d'Hebron o el Sant Joan de Déu. Les delegacions